lucha, porque el próximo 27 de septiembre va a ser un puñetazo sobre la mesa que va a hacer cambiar y va a hacer remover los cimientos de esta falsa democracia. Va a hacer remover los cimientos. Y no estáis solos, somos muchas y muchos los compañeros y compañeras que os apoyamos. Nosaltres estem per manar obeint, obeir-vos a vosaltres. Estem per manar obeint a la ciutadania organitzada. I estem per empènyer tan fort com puguem un procés constituent que ens permeti tenir una vida digna a tots i a totes. Què és imprescindible, què és bàsic, tan bàsic com la Declaració Unilateral d'Independència? Triple zero, un pla de rescat, un pla de xoc, triple zero. Zero desnonaments, des del mateix dia 27 per la nit o el 28 al matí, com vulgueu, us donem aquest pla. Zero desnonaments, zero privatitzacions i zero corrupció. No és que volem un pla de xoc per reformular el capitalisme i tornar a l'estat del benestar. Nosaltres volem un pla de xoc perquè no hi hagi d'haver més plans de xoc, perquè creiem que el que s'ha de fer és redistribuir la riquesa i no continuar amb un capitalisme que genera marges i que genera misèria i patiment. Per tant, estem per l'economia de la redistribució de la riquesa, perquè la riquesa la fem col·lectivament. El tema és que se la queden, els beneficis d'aquesta se la queden uns pocs. Quina por ens poden fotre ara els bancs si ja ens ho han tret tot? Vull dir, quina pòlissa voleu que firmem? Quines preferents voleu que us comprem? Quina hipoteca més voleu que us signem? Si ja no tenim ni un duro, no? Quina por ens podeu fer? Quina por ens pot fotre la patronal si ja ens ha tret tots els drets? Ens han apretat tant, ens han humiliat tant, ens han tret tantes coses que ens han tret fins i tot la por. És que la CUP és garantia de poques coses, perquè com deia l'Antonio Baños, no tenim gaire res, però de ruptura sí, i d'honestedat també. És el projecte polític de decidir sobre tots els àmbits de la nostra vida. És el projecte polític de democratitzar les decisions des de l'àmbit local. Així que, companyes, companys del Prat, el dia 27 voteu, no perquè governem vosaltres, voteu per governar-vos vosaltres mateixos, voteu perquè entrem allà dintre per portar llum, voteu perquè la vostra veu se senti allà dintre i voteu sobretot perquè la República Catalana sigui lliure, digna i per tots els pobles del món. Moltes gràcies, salut i visca la terra.